Víctor Puga ja és des de l'últim ple celebrat la setmana passada diputat a la Diputació de Girona. Tal i com s'havia anunciat abans de les eleccions al Parlament, Puga ha ocupat la plaça que deixa vacant Sílvia Paneque, ara diputada al Parlament de Catalunya. Aquesta serà la segona etapa de Puga a la Diputació de Girona, on ja n'havia estat diputat del 2015 al 2019. Per a fer aquest pas ha hagut de renunciar a la vicepresidència que ocupava el Consell Comarcal de l'Alt Empordà. Fa el salt amb il·lusió i voluntat de consens. Víctor Puga. Bé, doncs amb la mateixa il·lusió que assumeixes la responsabilitat a nivell local. A nivell supramunicipal la perspectiva és una altra, les possibilitats són unes altres, les competències són unes altres, no és el mateix estar al govern que a l'oposició. També ha coincidit aquesta setmana, òbviament, que he presentat la renúncia al Consell Comarcal, que m'hi he sentit molt i molt a gust i que hem pogut fer una bona feina, jo crec, en benefici de la comarca, i ara, doncs, amb un altre rol a la Diputació, però amb la mateixa voluntat d'intentar sumar, d'intentar ajudar el govern de la Diputació, en aquest cas Junts i Esquerra. Jo crec que la gran majoria de propostes s'aproven per unanimitat, per tant, a nivell polític doncs, el debat no és el mateix que el que tenim doncs, als plens municipals. Aquí jo crec que hi ha una possibilitat de consens més àmplia, perquè són qüestions doncs, que afecten bàsicament als municipis, d'ajuda, de prestar serveis als municipis, i aquí doncs, és molt fàcil trobar estar alineats i trobar espais de consens. I amb aquesta il·lusió doncs, començo aquesta etapa. Preguntat sobre el paper de la Diputació en temes d'actualitat com la tramitació del Parc Eòlic Tramuntana, Puga responia que no és l'organisme provincial qui ha de marcar la definició del model energètic, i aquí aprofitava per reiterar que els ajuntaments, en temes com aquest, estan desatesos per part del govern central i el govern autonòmic. Jo crec que la Diputació fa el que toca, ja té una entitat que es diu que és el SILMA, que se'n preocupa d'aquestes solucions de caire mediambiental i de la transició ecològica, i està fent estudis, la universitat també, el Consell Comarcal també. Jo crec que això sobrepassa una mica la Diputació del Consell Comarcal, perquè estem parlant d'una qüestió de país, no de comarques gironines, i per tant la visió ha de ser de país. El model energètic doncs, jo crec que ha de ser l'estat espanyol i Catalunya els que l'han de definir, i malauradament això no està passant. S'ha aprovat un decret d'energies renovables que tothom en parla, però s'ha aprovat el decret sense planificació, i això vol dir que estem en una situació de molta pressió, que hem comentat en moltes ocasions, tots els municipis, que ens arriben projectes que no sabem si tenen coherència pensant en un model de país, de necessitat de país. El parc eòlic doncs, que es presenta aquí a la Costa Brava, aquí a la Badia, doncs és un exemple claríssim. Sobre aquest projecte, els ajuntaments tenen 20 dies hàbils per exposar el seu parer sobre l'impacte ambiental que provocarà al territori aquest parc eòlic.